La pagesia està cansada de l'allau de burocràcia que han de fer front i per això aquest dimarts es van dur a terme mobilitzacions a diverses ciutats catalanes per oposar-se al quadern digital que el Ministeri d'Agricultura, Alimentació i Pesca del govern espanyol vol obligar a presentar cada mes als responsables d'explotacions a partir de la tardor. Aquesta és una de les mesures que vol impulsar la nova política agrària comuna, tot i que ara per ara des d'Europa no és una imposició. Des d'Unió de Pagesos critiquen la falta d'empatia de les administracions cap al sector primari. El fet de que és molt clar que és que tenim una gran quantitat de pagesos que ara avui en dia estan en el trencament digital, o sigui que no tenen completament integrada totes les tecnologies digitals, que no tenen capacitat per gestionar una app com la que pretén que gestionem el departament o per fer anar un ordenador amb tota la comunitat. Per tant, llavors hauria de ser l'administració qui hauria de garantir que aquestes persones puguin transmetre el model digital i posar funcionaris suficients perquè això pugui ser. Els pagesos asseguren que ja tenen prou mal de caps per arribar a final de mes lluitant contra la sequera i la puja de preus, com perquè ara hagin de dedicar hores al dia que no disposen a fer paperassa i que en cas de no fer-la es puguin veure obligats a assumir sancions. El sector primari demana que aquesta mesura es vagi implementant progressivament i quan les administracions puguin garantir els mitjans per ajudar a fer-hi front. Jo perquè ho fa la meva dona, no? Però es passa quasi bé més hores ella fent això, no pas jo treballant al camp. Vull dir, al final, no sé... Suposo que per algú deu servir, però tampoc entenc massa, vull dir, perquè s'ha d'apuntar tantes coses i tot tan ben detallat. Vull dir, no, jo crec que no caldria tanta burocràcia. La pagesia també va reclamar aquest dimarts mesures contra la sequera. Des d'Unió de Pagesos van assegurar en aquest sentit que no és just que la pagesia hagi de patir tantes restriccions comparat amb altres sectors. Els representants del món agrari també van reclamar ajudes per part dels governs en un any en què les collites seran especialment dolentes. En joc, asseguren, hi ha la sobirania alimentària.